are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Hola, garicus! Avui estic sola perquè us porto un vídeo més personal. Us porto el tag de les 20 coses sobre mi. Comencem! Tinc 30 anys. Soc a l'Empordanesa, encara que visc al Vallès Occidental. Concretament, visc a Sabadell. Tinc un germà 5 anys més petit. Porto ulleres des que tenia 2 anys. M'encanten els gats. Si pogués, tindria tota la casa plena de gats. La loca de los gatos. Relacionada amb l'anterior, tinc una gata que es diu Duna. Mai he portat els cabells curts, mai a la vida. M'encanta, m'encanta, m'encanta dormir amb mitjons. A l'estiu dormo amb mitjons finets, però sempre m'encanta dormir amb mitjons. Vaig néixer el 13 de juliol del 1989. Penso que un dia sense escoltar música és un dia perdut. Soc molt de platja. Difícilment em trobaràs a la muntanya. Tinc fòbia a les abelles. Tinc una obsessió amb les ulleres de sol. Si pogués en tindria una per cada dia. De fet, ni molt menys, no en tinc gaires, però si pogués, hi ha hagut moments que n'he tingut moltes i m'encanten. La meva cantant preferida, per si no ho sabíeu encara, és la Chenoa. Soc addicta al cafè i a la xocolata. Addicta, addicta, addicta. El que més m'agrada del món, com podeu suposar, és jugar amb el meu fill, Roc. Quan era petita volia ser escriptora per una banda i peixatera per l'altra. El meu viatge somiat, si poguéssim somiar, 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 és a l'Índia. I em sembla que ja és l'última. Em sembla que és la vintena ja. No m'agraden gens les motos. I només de pensar que en Roc algun dia podria anar amb una moto, no, no m'agraden gens. I fins aquí les 20 coses sobre mi. Espero que us hagi agradat molt. Si us ha agradat, doneu like. I subscriviu-vos al canal de la família Caricú. Adeu, Caricús!